elaborar el seu programa electoral de cara a les properes municipals, unes propostes i un programa que sintetitzen sota el lema de Vilafranca, capital del Penedès. Des del setembre de l'any passat, Esquerra Vilafranca està duent a terme un seguit d'actuacions amb l'objectiu d'elaborar el seu programa municipal pel proper mandat. Així, en el marc d'una campanya anomenada L'Alternativa que funciona, Esquerra ha proposat 7 grans eixos temàtics que han anat desgranant amb la participació i col·laboració d'entitats i persones a títol individual, fins a recollir més d'un centenar de noves propostes. El regidor Pep Calar manifestava que actualment estan treballant amb aquestes propostes recollides, han fet una síntesi en una idea central que serà l'eix del treball programàtic i de les propostes per fer avançar Vilafranca, esdevenint per tant el seu model de ciutat. Aquesta idea central seria Vilafranca, capital del Penedès. A partir d'aquesta idea central vesteixen els arguments que conformen el programa i l'objectiu per als propers 4 anys. Capital en cultura, capital en comerç, capital en esports, capital en economia. No és una qüestió econòmica, sinó que pensem que és tenir les idees per un costat, saber com s'ha de fer i per l'altre tenir la gent per poder-ho fer. Nosaltres sabem que a Esquerra tenim les idees i tenim la gent per fer-ho i per tant oferim doncs, a Vilafranca el nostre potencial en quant a idees i en quant a gent per poder fer això. En tot cas, com que és un projecte que és per aquesta propera legislatura, en els propers 4 anys la nostra aportació és o serà aquesta, no? Aquest tipus de projecte, aquest objectiu molt clar, i per tant nosaltres només entraríem en un hipotètic govern de Vilafranca si els altres membres del govern doncs, tinguessin clar aquest objectiu. Aquesta campanya, que encara està en marxa, també els serveix per explicar la seva situació de centralitat envers les dues grans forces polítiques de Vilafranca i les seves aportacions a l'actuació de l'Ajuntament. Albert Safra, secretari de Política Municipal, per exemple, valorava que Esquerra ha estat col·laborador amb els governs de Vilafranca i ha aportat idees i solucions en positiu per a tirar endavant l'Ajuntament. A més, es diferencien de la resta de forces, remarcava Pep Calar, pel fet que les seves propostes i solucions són sempre realistes i efectives, enfront d'altres que es queden només en paraules. Pensem que el que molta gent també ha vist a Vilafranca és que ni PSC ni Convergència es diferencien tant una vegada estan al govern i en tot cas d'algunes iniciatives que han sigut més profitoses aquesta legislatura doncs, pràcticament doncs, són al darrere hi ha la mà d'Esquerra Republicana, no? Com llibres de text o alguna altra, no? La compra de la muntanya Sant Pau, pensant en el futur, pensant en el benefici de Vilafranca. Per tant, crec que la nostra trajectòria va bastant encaminada amb aquest objectiu que ens marquem ara i que a partir d'aquí sí que volem fer el salt endavant per, com dèiem, recuperar aquesta posició capdavantera. Posaven també com a exemple d'aquestes accions que s'han d'emprendre per recuperar aquesta capitalitat la necessitat de coordinar les accions formatives amb les demandes dels sectors empresarials, una acció bàsica i de calaix, però que sembla que de moment ningú acaba de posar en marxa, explicaven des d'Esquerra Republicana. I d'altra banda ens referirem també a l'Organització Territorial de Catalunya